bona tarda a totes i a tots. I en primer lloc, donar les gràcies a la Universitat, al Consell Social i al jurat que ha tingut a bé valorar el nostre projecte i concedir-li este premi. Vull dir que, tot i que el projecte es presenta en nom de l'AIP del grup de recerca, este treball se desenvoluparà no de forma individual, sinó conjuntament en tres persones més del grup de recerca, que també estan allí detrás, Tania Molero, Mònica San Romà i José Luis Lázaro, que estan a meitat de la sala, i per tant, diguem que és un projecte col·lectiu. En aquest cas, Tania i Mònica estan fent una tesi doctoral relacionada amb el projecte que presentem. En primer lloc, dir que per què presentem aquest projecte. Aquest projecte el presentem perquè pensem que no sempre se té en compte que les persones més vulnerables necessiten una atenció, i no només una atenció educativa o mèdica i de salut, sinó també una atenció social. I en aquest sentit, dir que les tecnologies digitals i sobretot les tecnologies mòbils permeten generar moltes aplicacions, i en aquest cas les apps, per exemple, són un bon exemple, que són fàcils d'utilitzar i que permeten generar estratègies i donar suport en alguns aspectes de la vida quotidiana de les persones que d'una altra manera no seria possible. El punt de partida d'aquest projecte té que veure en projectes de final de carrera fets conjuntament entre el Departament d'Informàtica i el Departament de Pedagogia. En aquell cas, nosaltres vam desenvolupar en projectes de final de grau la part pedagògica de la informació que s'ha d'incorporar a una aplicació d'aquestes característiques, i la part, o sigui, els feixes d'informàtica el que feien és dissenyar el projecte del que després hauria de ser una aplicació. A partir d'aquí, el que hem fet en aquest projecte és, sobre aquesta idea inicial des del punt de vista pedagògic, és ampliar-ho i no dedicar-ho només a les persones en espectre autista, que és per on comença el projecte, sinó ampliar-ho per a totes les persones que tenen algun tipus de dificultat intel·lectual. I en aquest cas ens centrem i ampliem el projecte en aquest tipus de col·lectius. El nostre objectiu, com veurem ara després, és intentar treballar conjuntament i integrar tots aquells agents que d'alguna manera poden estar relacionats amb aquelles persones que tenen algun tipus de dèficit intel·lectual, que en algun moment determinat de la seva vida es poden trobar en una situació d'emergència, enteneu emergència en un sentit molt genèric, i que les persones que els acullen o que els troben necessitarien tindre alguna informació i alguna forma d'identificar-los per una banda i de contactar o en la família o en els serveis de seguretat perquè els puguin atendre. I en aquest sentit agrair també als agents socials implicats en el projecte ex ante, perquè van manifestar el seu interès abans que el projecte sigui fet, perquè el farem ara. Òbviament treballarem conjuntament en una part del projecte amb els companys i els col·legues del Departament d'Informàtica, i vam contactar amb dos tipus d'entitats. Un tipus d'entitats que tenen a veure amb associacions de la societat civil relacionades amb persones que tenen algun tipus de dificultat o deficiència intel·lectual, i per una altra part en les forces de l'ordre públic, que d'alguna manera seran les que al final hauran de resoldre aquella situació més o menys complicada que es pot generar en un espai públic quan aquesta persona té algun tipus de dificultat o algun tipus de problema. Volem agrair de nou a les associacions i als serveis de l'ordre públic i institucions de l'ordre públic que van tindre a bé recolzar el nostre projecte per a poder-lo presentar en aquesta convocatòria. I no res més. Moltes gràcies.